Al mig del dibuix dibuixem un terra amb pedres. Al costat dret hi ha un cactus amb quatre branques i a una de les branques del costat dret dibuixem un gorro mexicà. Després, al costat esquerre hi ha un pingüí amb un bastó i una pajarita vestit de claquet i a dalt del pingüí un sol.